Benvinguts als videotutorials del Consorci. En aquest vídeo aprendrem com redactar el teu currículum Europass. L'Europass consta de 5 documents que t'ajudaran a presentar les teues capacitats i qualificacions de manera senzilla i fàcilment comprensible a tota Europa. Però aquest vídeo està dirigit únicament al document conegut com a currículum Europass, el format de currículum estandarditzat a la Unió Europea. El més interessant del currículum Europass és que es tracta d'un document de lliure accés que el mateix usuari pot omplir. La finalitat d'aquest document és ajudar a la ciutadania a presentar les seues capacitats i les seues qualificacions de manera eficient per a trobar treball o formació, ajudar a les empreses a entendre les capacitats i qualificacions dels treballadors, ajudar a les autoritats educatives i de formació a definir i comunicar el contingut dels programes d'estudi. Per emplenar el teu currículum Europass, deus entrar a aquesta pàgina web. Una volta dintre, triem l'idioma a la part superior de la pantalla. En aquest cas, triarem castellà. A la part central de la pàgina, veiem que tenim l'opció d'omplir-lo mitjançant un formulari o ens el podem descarregar. En aquest cas, anem a fer-ho des de la mateixa web. A continuació, omplim la informació que se'ns demana. Si tenim algun dubte, podem fer clic al signe interrogant localitzat a la dreta del camp en qüestió i veurem una breu explicació. Si no sabem com omplir algun camp, podem deixar-ho en blanc. Una volta tenim el nostre currículum preparat, podem guardar-ho en qualsevol dels formats que se'ns permeten. Triarem PDF si es tracta d'una versió definitiva. Si per altra banda volem fer modificacions posteriors, podem guardar-ho en un altre format, com Open Document si treballem amb l'OpenOffice o Microsoft Word si som usuaris de Microsoft Office. Si després de veure aquest vídeo no has aconseguit omplir el teu currículum, sempre pots vindre al teu ajuntament i nosaltres t'ajudarem a omplir una de les nostres plantilles. Però no oblides portar una foto de carnet i, per supost, subscriure't a aquest canal de YouTube.